Aviam. Vinga. Com es juga el joc aquest? Era... És pam, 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 pam. I vas a I hi més. havia uns que eren com així, bueno, No, una locura. miliquituli, la potinga, la patanga... Benvinguts al Cat Tomàquet. Avui fem un pa amb tomàquet amb dues cantants que tenen una sonoritat única i aquest divendres han llançat Vine'm a buscar, un tema en col·laboració que combina diferents ritmes que ens faran vibrar per començar aquesta primavera. La passió per la música i l'autenticitat les acompanyen. Elles són Laura Gibert i Laura West. Let's go! Benvinguts a Cat Tomàquet. Com esteu? Molt bé. Molt bé. Estem una mica esgotades, no? Tanta cosa que estem fent, Laura. Jo estic morta avui, la veritat, però... Què heu fet? Què feu? Què esteu fent últimament? Moltes coses, no sé si me'n recordo del que estic fent. O sigui, cada dia són coses i, a més, com que he d'acabar una cançó i estic intentant trobar un forat per acabar-la perquè el dilluns he de gravar les veus i no tinc temps. Sí, bueno, de veritat. Diumenge, tal, no? Que no tinc temps. Ni això? Hòstia. No. I en quin moment vital esteu? Esteu, en plan, treballadores, molta festa, amor, no amor, no sé. Tot. Moment Treballadora i molta festa i moltes amigues. Però amor d'amigues, la veritat. Totalment, Cari. Zero amor, zero festa, només tancada a la meva habitació fent música com una rata. Sí, pura treballadora, corrente. Literal, Sí. I què us va motivar a fer aquest tema juntes? Bueno, jo vaig començar aquest tema quan estava a Madrid i estava amb productors que eren full espanyols. Vale. I jo vaig dir, vull fer un tema en català, vull que sigui... O sigui, jo l'estribillo el tenia ja supervisualitzat Vale. i m'hi vaig posar i crec que en 2 hores el tenia i jo feia moltíssim que volia treballar amb la Laura, bueno, som amigues, a part de tot, i li vaig passar el tema, li va flipar i en un dia ja teníem les veus de la Laura. Sí, me'n recordo, quan em va enviar el tema jo vaig fer la meva part, pum. Sí. Va ser superràpid realment perquè em molava molt el tema, me'n recordo, i vaig dir, pues gas. Facilíssim, I sou d'acceptar, o sigui, sou de fer això d'escriure... O sigui, fer cas a la gent que us diu de fer col·labo, no fer cas... Ha de ser sempre natural o... Bueno, depèn de... No? Vull dir, al final potser algú et diu, bueno, per què no fas una col·labo amb aquesta persona? I dius, ostres, doncs mai ho havia pensat. O potser et diuen, potser... T'ho diuen i dius, no, bueno, no. No encaixa. O sigui, Sí, no. Per exemple, jo estava centrada en l'àlbum que treuré ara el 25 d'abril i era com, vull triar jo les col·laboracions perquè, bueno, és la meva música, llavors qui vull que participi en el meu projecte? I m'agrada com buscar-ho a mi. Llavors en aquell moment sí que no estava acceptant col·laboracions, però ara ja sí. Vale. Hi ha noms d'aquest àlbum, vols dir-los? De noms, de col·laboracions, tinc la Carmen Lillo, que és una artista de Madrid, i la Laura. Tot l'altre és ja full està, jo. Full tu. Sí. Molt Laura West, molt Westy. Westy, no? Ok. Què és el que més us agrada de sortir de festa? Perquè sé que, bueno, crec que a ella li agrada més que a tu, o no? És que tu sí que estàs a casa... Jo tinc moments. Perquè va per moments vitals. Totalment. Però ella està a l'habitació. No tachis de... Està a l'habitació, ella. No. Jo vaig passar un estiu bastant dur i ara estic molt tranquil·la, la veritat. Vale. Clar, jo és que em vaig passar l'estiu treballant. Veus? Ara estàs gaudint, no? En plan, Exacte. de la joventut. Exacte. Sí, jo crec que el que més m'agrada de sortir de festa és veure amb les meves amigues i fer el tonto. La veritat. 100%. És el que més I m'agrada. tenir històries que explicar el dia següent, no? Liar-la una mica està bé. Val, ara enllaçant una mica amb el tema d'aquesta cançó i tal, podeu descriure com és un amor fugaç d'una nit i la sensació d'esperar algú? Són dues coses diferents. Però... Descriure... Amor fugaç d'una nit. Bon amor. En paraules o... Què vols dir, amor? Què vols dir exacte? Intens. Fugaç. Us ha passat? Us passa molt? A mi no m'ha passat mai, No, David. a mi tampoc. Jo és que no sé d'amors fugaces. Però una nit mai heu pensat, tipus, buah, i llavors ja, dia següent és desil·lusió. O sigui, a mi m'ha passat, això. De dir, Dios, és la dona de la meva vida. Mentida. Mai ho és. No, o sigui... Bueno, però algú que m'agrada i de que després passi alguna cosa, sí, però la mateixa nit... Doncs de fet mai ha passat... Perquè és amor de la teva vida real, però és sensació en aquell moment de dir, joder, que heavy. A mi mai m'ha passat. Primer que no he estat amb algú que l'he conegut i he estat amb aquesta persona Jo tampoc. una nit. Jo Vale. Una nit, perquè em costa molt. Serà cosa de Laura. Sí, total. De Laura és de Girona. I després que no... Si ho fes, jo crec que no m'enamoraria.
O sigui, ja ho sé, En no. aquell moment. Ja. Vull dir, crec que no em passaria. Jo tampoc, o sigui, a més, com No que ho dins sé. del context seria tot bastant cutre, no? Bastant... Què vols dir, cutre? Potser t'aporta a veure l'amanecer i tu... Clar, clar. A ver, no suele pasar eso. No que m'hagi passat ja als sí videos. que- nois. Però Ja sí no, que- una noies, mica, noies. També. Vale, i us ha tocat esperar a gent? Sí, Que això dieu, sí. vinem a buscar, no sé què, o en sigui, plan... sí, lo típic de... Vale, he tingut una història d'amics persona i aquest dia et veig, però jo no me pienso acercar, o sigui... Exacte, estàs tota la nit esperant a que no passi res i te'n vas a casa pensant tal per qual. què he anat. Te'n vas superindignat. I per què- sí, sí, en plan- No mai més, és que no el penso mirar ni a la cara. I després el tornes a veure i és com... Ja, Que sí. tombi. És la debilitat humana, és que l'amor Sí, és ens que fa... sí, tio. És que ni l'amor, és que les obsessions. Sí, l'orgull també a vegades entra. Que dur. I heu sortit, bueno, això que dèieu ara, heu sortit de festa expressament per trobar-vos amb algú? Expressament és heavy, eh? A veure, No. no Tipo, expressament... va, avui que va, No saps? expressament, però sí dir en plan, vale, pues vaig anar allà perquè... Vas si allà. ja que hem de sortir, pues ve a sortir a Si tal va lloc, aquella perquè potser persona. està tal persona... Sí, A mi veritat. no m'ha passat de sortir expressament, però sí d'anar a una festa que sabia que aniria, però perquè havia d'anar tothom, saps? En plan que jo havia d'anar Yeah. i sé que aniria, Vale. saps? Sí, sí, entenc. Jo sí Vull he manipulat dir- la situació, la veritat és que sí. Sí, eh? Sí. Bueno, ja, sí, és que ho has fet amb mi Clar. també. Què? És censura, això. S'ha de censurar. És censura. Ah, puc entendre-ho, crec, puc entendre-ho. Després t'explico. Però sí, Ets com està esquerrà? una bona llesta. Sí, molt escarrat, tio. Uah, quina... Soc rarito. Sí, clar. saps? Putada, cada Ets cop que et diuen esquerrà. ets esquerrat, passa Ja, ve de molt. dir que En plan, sí. hola! Sí, Diuen però que- de més petit més, rotllo, de nen és com ets rarito, saps? Diuen que la gent és més creativa. Oh, que tio. mono. És cuco, no? Bueno, Jo soc bastant escarrat i Sembla creatiu. com un oso, no? Com la Sí. mascota aquella. Com el que he dormit abans. Havies dormit és aquí. veritat. Tu, què Jo he estic flipat fent? Quan m'ha dit que estàs dormint. Estàs bé? Què? Hòstia, estic emocionalment trencat. És que... Ja, Cari. És Bueno. que has treballat molt tu, també, eh? Qui és el més difícil de deixar-se anar? La por al rechazo, no? Jo crec que és la por d'oblidar. O sigui, al final jo crec que quan tu et deixes anar amb una persona, o sigui, vius dels records, no? Pues la por de realment superar aquesta persona. Saps? De dir, Yeah. de veritat vull que s'acabi, de veritat vull superar tot això. Costa. Jo crec que és ja no el fet de dir, vale, potser no vull estar amb aquesta persona, però no ho vull deixar anar perquè no vull oblidar tot el que hem viscut i no vull que... Perquè al final quan ho deixes amb una persona, al final sembla com si no hagués passat. Sí, Yeah. jo amb totes les persones que ho he deixat penso, buah, és que no he estat mai amb aquesta persona. I a mi també em passa, tio. És superfort. Sí, Llavors sí, és com, jo crec sí. que la por de realment oblidar, perquè jo, per exemple, amb la meva primera parella ja ni me'n recordo bé. Saps? Ai, Tio, és que no tens gana, no? Has dit? No. Tu estem parlant d'un tema seriós, sisplau. no, no. Sí, El fet de realment arribar a oblidar aquesta persona. Que això és pànic. És realment Sí, pànic. Sí, us dona pànic. Jo és que ho recordo per etapes. O sigui, no... Bueno, però oblidar és com, joder. Jolín. Però no s'oblida. La vull jo crec oblidar. que d'alguna manera s'integra No amb la oblides, persona però que al tu final ets, saps? sembla que mai ha passat. Jo ahir ho parlava amb la meva millor amiga. O sigui, em parlava del seu ex i deia, uah, és que sembla que no hagis estat amb ell mai. I em Ja. deia, oi? Ja. I fa res, no fa ni I un això és any. Clar, perquè se'n va i el d'això. passat no és res. Que és, Ja. heavy, és que el És que al passat final són és duríssim, això. records que tu tens a la teva ment, Sí. com a molt ara perquè estan plasmats en fotos o el que sigui, però Ja està, ja no estàs. Sí, sempre El que, ja el que importa és el que present. s'ha acabat. Era com l'amor de la teva vida, és com superestrany i ara de sento que pensar-ho. no he estat amb ningú de les persones que he estat, dic, he estat amb... 100% I em viure passa, tia. el dia a dia i tot, i després Sí. no ho tens. Això és duríssim. sí. Sí. Joder, que dur, tio. Però no passa res, perquè al final no estava fet per tu. Saps? Se m'opera això com de llàgrimes. No, saps, allò? però això després dona pas a les persones que t'han de venir. Aprenentatge. Jo crec que tot serà... Tot és aprenentatge. Sí, jo, Jo ja o porto pel uns quants moment en el que aprenentatges. estàs. Sí. Que dur. Tens el cor bé, el tens una mica... No, ara el tinc molt bé, la veritat. O sigui, per primer moment he dit, vaig a centrar-me en mi, saps? Que I en el totxo. que jo vull fer i amb la música. O sigui, ara mateix estic molt reacia. Que maco. Diuen que normalment és quan ve algú, saps? Però de moment... És que quan menys ho busques, és com, És que bueno, és és que la- si no jo busques crec que- res de veritat, És que de veritat tampoc hi ha no és ningú. molt- No, Sí. però està obert a tot sense buscar res, perquè si Exacte. busques algú desesperadament no et vindrà. És com veure Literal. créixer una planta, no creixerà. conformes a qualsevol Però te'n vas cosa, a un tia. altre lloc, vas mirant coses, però estàs oberta i mires la planta i dius, ah, ha crescut.
Clar, però has d'estar oberta. Però no... O sigui, tancat a l'habitació... No ve ningú. És que no conec un any. Però, Ningú amor, ve, tu ningú dirà, No "Hola". estàs tancada a l'habitació. Mira, vaig tant. a l'habitació al gimnàs, o sigui, el que és sortir... Bueno, i on portes el gat? Ah. Vale. T'agrada el cangur del teu gat? Tens Sí. un cangur? Em sembla interessant, la veritat. Ell? Sí. O ella? O ella. Ell. Ah, vale. No sé. Bueno, doncs petició, Laura West no coneix a ningú, no sé. Bueno. Call her. Ok, portem quasi la meitat d'any i sempre hi ha lo dels propòsits, les coses i tal. Com va aquest any? Aquests mesos que portem, Qui us va comença, bé? Com vulguis, mi amor, comença tu. Vinga. A mi, jo de moment estic molt contenta perquè, bueno, trauré l'àlbum ara el 25 d'abril, que faré el release party, que esteu tots invitats, per cert. Mira, te'n vas convidar. Sí, senyor. Llavors, jo vaig cantant al Basquet Girona, tinc el concert d'estrenes també, i cosetes pues, que em fan bastanta il·lu. I segurament algun concert més es vindrà. I he de dir que es vindrà bastanta més música en català. I serà bastant més experimental, o sigui, estic fent coses rares. Per això ha vingut aquí, Laura West. Ara, supercatalana. Ara Laura West, pràcticament. Oest. Ja, no m'han fet la broma a vegades. No, però en català aquest cop, saps? Ja, sempre m'han dit oest. No West en plan sevillano, saps? West, saps? La ue. No, La sinó ue, en la plan... ue. Clar, West, saps? Exacte. I tu com van aquests mesos? Per cert, Doncs- s'ho de fer propòsits, perdó per tallar. S'ho de fer propòsits Sí. i els heu complert. Bueno. Ara us en recordeu dels propòsits, els compliu i tot, o no? No, jo realment és que segueixo la línia de sempre. Jo també. De dir, fes el que... Mentre tot ho facis amb cor i busquis la felicitat i siguis feliç, Sí. estem bé, tot amb Sí. seny sempre, Sí. però vull dir, jo crec que estic seguint com la línia de 100%. ser molt feliç, de fer el que em doni la gana, no sé, i d'escollir-me molt a mi i 100%. està passant. Jo crec que em Sí. noto una millora molt gran. Sí, jo també t'ho veig. A l'octubre mateix jo estic molt diferent, estic molt contenta. Sí. Molt contenta. I al final la vida, com que veus que també et posa com coses davant, que dius, és que això és per mi, saps? O sigui, Sí. jo he de dir que al gener m'anava a mudar a Madrid i just el meu gat es va ficar malalt i vaig decidir quedar-me. I vaig pensar, joder, pues és una senyal, saps? Perquè portava temps pensant, me'n vaig, i just, en plan, m'havia de mudar al gener, i el 3 de gener va ser quan em van dir que, en plan, que el meu gat estava xungo i tal, i vaig dir, em quedo. Hòstia. I és molt, És per algo. és molt com de creure aquestes coses, tipus, va, és Sí. per alguna cosa, m'he de quedar Sí. i fer música en català, o sigui, t'influeix jo tant. crec que sí, perquè a més, o sigui, no només això, sinó que m'he quedat aquí i m'han anat vinguent coses que, joder, pues, sort que m'he quedat, saps? Ja. I La em vida- feia cosa marxar a Madrid, en part. La vida és heavy, la vida... Sí, la vida és molt heavy. És com Sí. una serp, una serp. Sí. Val, la pregunta del milió, sobretot se la faig a les dos, però ja que també li vaig preguntar i tal, llavors vull saber també la teva opinió. Què opineu, però també pots parlar, però què opineu de la indústria musical catalana? Bueno, jo he de dir que jo crec que just està com en ple creixement, però com encara al principi, saps? Crec que encara s'ha d'explotar molt més, s'han de definir estils, artistes, com que tot està en ebullició, però fa falta com una mica més de creixement, saps? Jo crec. Crec que també funciona molt bé que això és una cosa que m'estic fixant a nivell de format. Els grups de dos nois, he de dir, i que les noies potser costa una mica més a nivell comercial, he de dir. Ja, Saps? tipus dos noies, no hi ha, no? Bueno, perdó, si hi ha alguna, Dos però noies no no, conec, no no. conec. O sigui, No, tipus, mira, aquestes dos, tal, no hi ha. I dos nois hi ha uns quants, hi ha més. Sí, sí sí. que Ja. és veritat. Però sí que noto com bastant d'apollo a nivell emergent, la veritat. Sí, això ho deia l'altre dia la Jules, que va venir. És Que- de Girona, també. Que sí que deia que els emergents, com que sí que eren emergents, però que no són tan emergents ja els emergents. 100%. O sigui que els emergents ja poden, 100%. no sé, pegar-se, saps? O Sí, sigui, poden sí, com sí, sí, aparèixer... sí. Total. O sigui, Sí, maig està el Cabró Rock, en plan, pam, ràpid, saps? Bueno, sí, ho ha sí, patat és també, però que és com... No sé, com que ràpidament pots estar en un escenari increïble sense Sí, estar sí, sí, als sí. bars, saps? Sí. Total. Llavors això és heavy. Sí, jo crec que també això, lo dels els gèneres i tal, perquè és com trompetes o urbano, bueno, sí, urbano, Sí, tal. A mi això sí que Sí. em fa Però és molta com- ràbia perquè, per exemple, Fades, no? Guanya, no sé, millor disc urbà o no sé què van guanyar, però algo d'urbà i dic, Fades no és, No és ben bé urbà, És que 100% d'acord. s'han de definir molt bé els Però estils perquè jo entenc que hi ha 100% molt poca gent realment, però hi ha molts estils diferents i no pot ser que Fades guanyi un disc o sigui, El millor urbà és Valla Per Valle. Bueno, això, que s'han d'acabar d'establir els estils i tal, i sí, jo estic d'acord, això, perquè els gèneres hi ha com molt... I com molta ambigüetat en general, no?
És això, veure, és que has provat això? també és veritat que és per la premsa i per com ve tot, tipus... no són trompetes, ara també és urbà. Doncs tots els que no són trompetes són urbans. Bueno, 100%, 100%. no sé, hi ha molt pop, hi ha aquesta cosa, hi ha l'altra... Hi ha molt pop, també, en veritat. Molt pop, és el que més hi ha, o sigui, literal, és molt heavy. Sí, però dintre d'aquest pop hi ha com bastantes coses diferents. Vale. Creieu que hi ha estils que sobrevaloren? Polèmic. Bueno, jo em mullo, no? Bueno. Pues la típica... Bueno, no, callaré. No diguis noms. No, però per exemple... Com ho dic? Una persona que ja està super col·locada, no? Que de sobte fa un estil, jo què sé, potser típica balada en català que dius, vale, però què has fet? Saps què estàs dient? Estàs dient coses super banals o estàs parlant d'algo realment? El teu projecte l'estàs intentant que sigui seriós, que tingui criteri i de sobte guanyes un premi per fer una balada super banal, sí. que no estàs parlant d'absolutament res, però potser ets una persona que està ja super Sí, consolidada. però jo crec que això passa No sé, a nivell jo crec- de tota la indústria en general de la música, a la que tu Total, estàs col·locat, pots fer qualsevol... Ui, Tranqui. apurant el meu mòbil. Pots fer qualsevol cosa que ja com que la gent et creu, en plan, tens la veracitat del món, saps? Exacte, no En canvi, sé. pots fer un temazo molt millor que aquell i com no estàs col·locada, doncs... És que hi ha molt contacte. Exacte, jo hi ha temes que gent que no està col·locats que dic, hola, és que et donava el premi a tu, o et donava totes les visualitzacions i repros a tu, i gent que dic, no vull treure-li mèrit al projecte de ningú, No, sense perquè menysprear, jo però- també Evidentment. soc fiel creyente a que si tu ho estàs patant és perquè ho has currat. Claro. 100%. Però que només se li doni veu a unes persones perquè ja estan consolidades i realment potser aquesta cançó no és tan bona com una altra persona que no està tan consolidada, 100%. doncs que sigui real i també pues, s'intenti donar veu a gent que no està consolidada però s'ho mereix. Tal qual. Jo crec que això, sí, olé, en plan, statement heavy. Barra. Però jo crec que, clar, això també és això, el periodisme, els premis, qui ho tria, tal, Sí, és com com que sempre te la són els jugues mateixos, menys, te la saps? jugues Clar. menys, i és Sí, com, bueno, ja està. és veritat, Sí, això te està la bé. jugues menys. Tipo, ok, això està bé. Però Bé, veuràs aquesta tothom torrada. aplaudirà i ja Exacte, està. ho Del Cat Tan... Lletres. Provem aquesta torrada del Cat Lletres. Bueno, torrada no gaire, però sí, sí. No, però és això, no sé, jo Aquesta crec que... remenada. Crec que és per no jugar-se-la. Sí, Jo però també al ho final crec, tens ens tota la hem de raó. jugar perquè aquí... És el egovoto, que votes com per cada bé, tipus, com mig per cada bé, saps? Tipus, sí, queda bé que guany, millor artista, tal. És veritat que he de dir que Oques Grasses, No, ok, no, no, artista sí, és de que- l'any i disc de l'any són No, increïbles. i La Figaflaues producció- igual la producció també, és a increïble. muerte. Sí. Sí, Oques Grasses, de fet, és artista de el meu l'any, disc fàcil. en català preferit de l'any. O sigui, no Sí, diré sí, que sí. no. És que a nivell de producció és una passada. Però Em no, recorda no, molt a Bonita. sí, o sigui, no poso exemples, simplement que això passa en general, no que hagi passat perquè Oques Grasses o sigui, és increïble. indiscutible Sí, sí, que ha de sí. guanyar. Són reis. Òbviament. Però vull dir que això sol passar en general. Sí. En general, o a vegades el que dèiem de que hi ha homes que no els hi costa gens, però a les dones se'ns exigeix Sí. molt bé i sé que és lo típic que sempre es diu, és veritat. però és que s'ha de seguir dient perquè és una realitat que a les és veritat. dones se'ns exigeix molt més que als homes. I hi ha És que dos compara homes els shows, cantant, tres homes cantant, taca, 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 Amb xandall, ja, amb ja, ja, xandall, amb xandall. que canten Sí. o no canten i no sé, a mi em sap greu, superguai, m'encanta el teu tema, ets superguai i et mereixes estar on estàs, perquè, em repeteixo, tu, si estàs en un lloc i ho estàs patant és perquè tu mereixes i no 100%. vull treure-li mèrit al projecte de ningú, però hi ha altres persones que també s'ho estan currant i no parlo de mi, parlo en general de les dones i de les pedazo de dones que estan sortint a la indústria avui en dia i catalana. Per tant, crec que se li ha de donar veu a tot sense, de sobte... no, és que, clar, és que ha desafinat. És que I això els és- Molt homes... exagerat, molt exagerat, molt I els exagerat. homes, una dona desafinat, però és que t'estava ballant, t'estava fent una pedazo de coreo, un home desafinat i no estava fent res. Sí. I jo... Parlo general. No, perquè després ja... No, bueno, és que després no us fixeu en els homes. Sí, carinyos, ens fixem en vosaltres. Tranquils. Però vull dir que és una cosa que sempre es diu, sí, el discurset de sempre, però és que s'ha de seguir dient. Sí. Sí, jo crec que hem de demostrar més perquè sempre se't jutja en plan de mira, aquesta estan aquí perquè ha fet tal amb tal contacte, saps? En plan, Exacte. com que I el mai cabell, tenim i la mèrit per roba, nosaltres i- mateixes, saps? Exacte. Em vaig a demostrar que tinc un show de puta mare, que a part de cantar, ballo, te monto escenografia, em poso un outfit de l'hòstia, o sigui, és com, tinc molt més I la que tia això que no ho perquè- fa... Bueno, és Ja, que ni la veus, no és que ni la existeix. veu, ja. O sigui, no existeix. Ja, 100%. Una tia amb gorro, tipus que ni es pentini, vagi amb gorro,
i no sé. Bueno, I con el Muixca és la que Xander. veig més chill, però igualment Ja, fa però el molt show. projecte de la Muixca... És més... Ja. O sigui, ja té el rotllo, Saps? té Vull dir- l'estètica, saps? Ja té l'estètica. No, ja però vull dir que funciona. Pot anar és amb un això, gorro i una igual que samarreta, A mi i és m'encanta, guai, posant saps? noms, m'encanta el projecte de la Muixca, m'encanta Dani Sexy Kid, m'encanta Flashy Ice Cream, m'encanta Tallets, però dic que pues, hi ha dones que també el projecte està molt xulo 100%. i que a vegades no se les veu I que ens costa estan més. fent molt més que Sí, 100%. potser altres persones i és trist Statement. que a sobre no és que ni es vegi, sinó que es critiqui perquè hagi desafinat mentre està fent una coreo de la parra. Ja. I ja està. Ja. I això són veritats. Ja, Heavy. 100%. Són factors de conversió. Val, quina creieu que és la tàctica perquè tothom conegui les diferents ofertes i no només escoltin les mainstream? Que està molt bé perquè ho peten i estan a tot arreu i La no sé què. tàctica... Però, tipus, perquè escoltin a Laura West, saps? Què creus Ser que hauria de diferent. passar? Sí, ser diferent i TikTok, jo crec. No, perquè però és que ara jo- mateix, tia... Jo crec que és l'energia que li posis a la cançó. Ser Tu diferent creus? i Sí, però- desmarcar-te, perquè quan ja no fas mainstream, algú de tu és diferent, per tant, algú de tu atraparà Sí, a la això també és gent. veritat. I et dic, o sigui, lo raro ara, per així dir-ho, que és com li diu la gent, és el nou mainstream. També Cada és cop veritat. més, vull dir. Sí, sí. Al final jo crec Sí. que... És està experimentar, canviant tio, la tot gent molt. està cansada d'escoltar sempre el mateix. Bueno, parlo per mi també. I crec que també els artistes són bastant més friquis, en plan, ens agrada més escoltar coses diferents, però crec que a nivell de mercat també està canviant molt a poc a poc, molt més a poc a poc. O sigui, per exemple, hi ha la cançó del Quevedo i el Soje, que el productor li va ficar uns cintes una mica raros i la gent ja flipava, saps? I jo pensava, pues això es porta fent tota la vida en el món Ja, de però és que l'experimental. en el pur mainstream hi ha poca Sí, però li va sorpresa. saber posar el garabato, però guai, saps? En plan, que la gent s'ho mengés i li flipés. És que realment hi ha moltes coses interessants que no són pur mainstream. Que bo. Ara que, bueno, que Laura s'ha enfangat amb alguna cosa que hem tallat i tal, vull preguntar que si creieu que és important tenir una imatge com correcta en esdeveniments, en la indústria, en el que dius, perquè això sempre es para, que Catalunya és molt petita, que tampoc la pots liar, amb segons quines opinions o segons què. Què opineu d'això? O sigui, aviam, mentre no surtis desfasat en una entrevista, Clar, jo crec que sempre està bé com dir la teva opinió, saps? Però a vegades sí que pot fer una mica de por, perquè és el que t'has dit. tothom està en el joc. Tothom és molt correcte. Estem en el joc una mica. Tothom és supercorrecte. Jo estic en el joc. I dubto que tothom sigui tan correcte, saps? Jo crec que cadascú té dret d'expressar-se, o sigui, és com el que he dit abans de tothom, o sigui, a la gent li pot semblar millor o pitjor, però és la meva opinió i és respectable, igual que l'opinió de tothom, mentre tingui respecte per tothom, mentre no diguis les coses amb... Clar, coses objectives. Malícia i tinguis sobretot respecte i no molestis a ningú expressament, jo crec que tothom té dret a dir la seva i tothom s'hauria de respectar. Sí, i mullar una mica més. Clar, I però no es mullar-se, fa. és que No la es gent fa. és que no es fa, Perquè la gent és com, bueno, no es sí, fa. bueno, perquè què diràs? Sí. Perquè si no et convidaran o no cauràs Sí, bé. No... exacte. Pues jo crec que t'has de posicionar Jo a la també, vida. jo crec que a la gent li agrada, saps? Que siguis una mica Sí. més políticament incorrecte al final. Però Vull dir, si no vull- sempre ho ets, és com raro perquè has com de llavors cobrar ja d'allà, has sí, d'estar llavors ja allà... estàs buscant polèmica, saps? Tampoc pots passar... No, però no el fet És de raro. buscar polèmica. A mi em pregunten una cosa i jo responc amb la meva opinió i jo no 100%. vull agradar a tothom perquè tothom m'escolti. 100%. Jo vull agradar a la gent que vull que m'escolti, no a la gent. Tal perquè qual. llavors, si tu no opines igual que jo, potser tampoc m'interessa tant que tu m'escoltis perquè llavors no ens entendrem igualment. Heavy, que bona. Que bona. Té el cap molt... molt... Amueblat. Com es diu? Anava a dir amueblado. Amoblat, no sé. Moblat. Centrat. Vaya liada. Centrat. Molt centrada, rotllo. Té com les idees molt clares. Sí, això sí, això no. Molt heavy. Val, d'aquí poc parlarem... Espera, això ho tallaré per recordar-me. Vale, doncs vaig a menjar. No talli res, però no, és el Cabró Rock al festival, vale? Però vull dir... Vale. O sigui, ho diré tipus referència futura, perquè això es penjarà abans que el seu, vale? Ok. D'aquí poc parlarem en un dels festivals com més grans o més, potser, totxos de la indústria i tal. Què els hi preguntaríeu? En el festival. O què els hi diríeu, sí. O sigui, o a un festival gran en general. Quan costa en total? Però per aquest festival necessiteu sponsors. T'interessa? O sigui, voldria saber com el caché dels artistes. No, o sigui, quan els hi costa en total muntar aquest festival? Uau, doncs flipes, jo crec. Molts diners, Sí. molts diners. És que ja només pagant els artistes flipes, T'he copiat la pregunta, d'aquell dia m'ho has dit tu. Era molt bona. Molt transparent, en plan. Merda. Què, no ho podia Val. dir? No, vas està perfecte, tallar? està perfecte. Ah, No, allò no va tallar. O sigui, allò no ho tallaré, lo del festival. Jo diria si voldrien portar algun artista en plan que se'ls en va de caché. Preguntaria jo. Vale.
Vale, vale. Això arribarà aquell festival. Els enviarem i els hi direm. Val, Laura West, tu tens moltes cançons en castellà i en català. Tal. Llavors, els pròxims temes, que crec que has dit alguna abans, però bueno, parlem més profundament d'això, perquè tinc un boli de sobte, és com un mag, rotllo. Sí, és com anem a parlar. Véndeme un boli. No, és broma. La moto, si quiero. Ni la moto. Perdó, Pam! Quina visió, o sigui, què faràs en el futur? En el futur? Exactament, més català, més castellà. Què opines del castellà? És perquè tu sents així, el català, què? O sigui, jo crec que hi ha una guerra, o sigui, crec que ja com la cosa està molt separada i m'agradaria a mi, sincerament, fer les dues coses, perquè hi ha temes, per exemple, que em surt més natural explicar-los en castellà, perquè són històries que m'han passat amb gent que jo m'hi comunico en castellà, saps? Llavors, sí que, o sigui, em surt natural fer-ho en castellà, però sí que estic fent bastanta més cosa en català, perquè jo he de dir que estava molt reàcia en cantar en català quan vaig començar a fer música i tal, però vaig començar a fer temes i m'agradava molt com sonava la meva veu amb les cançons en català, perquè al final jo ho parlo cada dia a casa meva amb els meus amics, o sigui, amb tothom, i m'he començat com a enamorar d'aquesta part, saps, també, i explorar-ho. I ara pues, estic explorant, estic fent coses bastant xungues. He de dir que estic començant una cançó que és flamenco en català. Ula! Tinc una cançó en català que després hi fico psytrance en el drop. O sigui, estic com fent barreges xules i interessants. Estàs amb la proveta, així. Sí, que em permeten doncs, juntar tot el que m'agrada, saps? Que és la música comercial amb coses més underground. Top. I així que trauràs un àlbum El 25 d'abril. Vale, 25 d'abril. I és 50-50 català i castellà. Que maco, que guai. Xulíssim. I tu què trauràs entre poc? Jo trauré un tema, que és el meu tema preferit que he fet fins al moment. Vale. Que es diu El temps que ens queda. Sí, crec que sí que l'has escoltat. M'encanta. No se sap la data segur, però crec que serà cap al maig. Vale. Però sí, és el meu tema preferit que he fet fins ara. Molt sincer també. Parlo d'una anècdota en concret. Ja sé quin és. Sí. I no. Vale. El videoclip és molt xulo també, que l'he fet amb el Pol Nadal, com sempre. Vols dir, en plan, quin missatge dona aquesta cançó o parlar més d'això? Realment és el que és. El temps que ens queda diu que dona'm el temps que ens queda, perquè sé que és una cosa que s'ha d'acabar, però aprofitem el poc temps que queda. Que maco. I has mirat allà. Que el reloj. Hi ha un rellotge de sorra aquí, el temps que ens queda. Sí, la Laura i jo, quedem de tant en quant i sempre ens ensenyem com les cançons així. Sí, total. Mira, tia, pues em passa això i després et fer això i com que sabem la full història. Que heavy. Val, anem ara a les 4 preguntes. Que he de treure el mòbil. Merda, se m'ha caigut. Està a Cuenca. La primera pregunta és última cerca a internet. Última cerca a internet. Última cerca legal. Vale, Ojo, que transparent, no s'ensenya en directe sense por. Sí, no, un perfume de Prada. Uau. Jo uns pantalons. Top. Gasteu molt, sou de gastar. Sí, tio. Això és Soc derrotxadora És el fatal. pitjor que em pot passar a mi. O sigui, és que no puc parar de gastar, tio. Soc la típica que va a l'Alejo, que és una mal gust. Sí, el capitalisme amb cara, saps? Sí, que dur, tio. A mi em passa amb lo de... Em compres d'internet, saps? Perquè és com... Crec que és per la màgia del Nadal, rotllo d'obrir coses. Una caixa. M'ha arribat un... Ja, que vagin paquets que ni te'n recordes. Que sempre ja saps que és teu, o sigui, ja ho vas comprar tu, saps? Però és com... No sé, què és aquesta adrenalina? Dopamina, no? Dopamina, superràpida. Nou, en plan... I llavors ja te la pela. I huele a nuevo, saps? Joder. Val, una cançó que tingueu en bucle. Alta Gama de Rusowski, no paro. I pensar que era de Rochi RD, tio. Saps quina és? No. Alta Gama, és dembow duríssim. No. És l'única que conec d'Alta Gama, tio. Digues. Puc buscar-ho? Sí. És la que vas posar a la història l'altre dia. Sí, molt bé! La tinc. Molt perquè bé. em va agradar i vaig mirar... I vaig veure Rusowski, sí. És preciosa. És perquè la vaig investigar. Vale, us diré una cançó d'uns amics meus que són de Màlaga, que es diu Todo. Vale. I han entrat a novedades de Corea. I de tot el món, o sigui, ha sigut molt heavy. Tipo a Romania? Sí, a México, a New Music Friday, que és com la més totxa, o sigui, Uau. és que felicitats. I han entrat, tipus, de sorpresa o en plan una mica discogràfica? Crec que estan lliures, Que boig, tio. Spotify lo sabe. I la notificació allà... No, es van quedar loquíssims, fort, tio, loquíssims. Ok, últim missatge que t'han enviat, si es pot dir. I només el missatge, no la persona. Això està guai, en realitat.
T'estimo, amor. Ah. A mi m'han preguntat si vull anar demà a dinar. Hi ha una que té ganes de veure't. Bueno, molt bé, bons missatges. Últim usuari buscat a Instagram. Uai, jo ho borro Veig. sempre, a veure si... Ah, Cristina Malet, la meva nena. Jo la Julieta. No, en broma. Hòstia, Julieta Gracia. Jo la Cristina- Molt transparents, man. Ai, que tu coneixes a la Cristina? Sí, ja la conec, la conec. És que vaig al Ball de Plaça aquest any. Saps el que és el Ball No de sé Plaça? què és. A Lloret hi ha una tradició. Vale. Ah, jo sé què és. Tia. A Santa Cristina, Sí. que és la festa major de Lloret, es balla al Ball de Plaça. I li estava Sí. ensenyant a la meva tieta Ahà. que una amiga meva balla al Ball de Plaça aquest any. És tan fort. I és Que ella. guai, és la la Cristina. Cristina balla al Ball de Sí que heavy, tio. Sí, sí. Top. Molt bé. Molt vale. bé. Jo volia escoltar el tema que traurà la Julieta, que té molt bona pinta. Recomanacions. 4 recomanacions. Val, mitjana d'hores al mòbil. Que aquella és l'última al mòbil. Uau, un dia vaig flipar, Quina tio. vergonya, potser posa 12. Cari, com es mira això? No me'n recordo. Aquí... Sabeu fer-ho. Aquí. Molt Ah, jo chill. això ho tinc. Molt poc. 2 hores i 17 minuts. Cari, jo això no ho No, tinc. però això és d'avui, Aviam, deixa'm buscar. 6 hores i 53. Tempo. És correcte. Sí. Sí, en plan, menys que jo. Però és que posa 12% més que la setmana anterior. Jo 8 hores i mitja. És bastant. Sí. Rotllo, estàs viciada. saps? Vale, llavors. Clar, No, tio. no m'escondo. Sí, Però estic t'he per de ahí, dir que jo estic por ahí. estic tot el dia al cotxe i a l'Spotify... Això suma? Jolín. No, Ah, perquè... clar, l'Spotify, és veritat. Però mòbil bloquejat. Ara m'ha sumat una hora de la cara. Mòbil bloquejat. No, i Google Maps. Veus, no està WhatsApp. Spotify, no està Spotify. No compta, Ah, perquè girl. és segundo Spotify- plano. Ah, vale, pues... Clar, segundo no, plano. Google Maps. Que jo em passo potser Que 3 hores al bé, cotxe en Cari. total i 3 hores de les 6 són Google Maps. Jo TikTok, Salvada. Jo TikTok. TikTok, guangas. Ok, contacte més famós que tingueu al mòbil. West Dubai, diria. Laura West. Al WhatsApp. Sí. Laura West. Cállate. Clau Givert. Estàs buscant a Però WhatsApp, potser hi ha coses que no es tipus... poden dir. Ah, No, No, no. no sé. Tipus, que Leo Messi, No es sé, pot dir? No sé. Ah, vale. no sé, l'Alfred Garcia tinc per aquí. És que no sé. Està fent així els contactes, tio. És que està la... Sí, que n'hi ha com... preferents. La Carla Frigo. Ah, bueno, podríem dir la Carla, venga. Ojo, Alfred, eh? Jo també la tinc a la Alfred ha estat molt prime. Sí, no sé, és que ara no aniré passant, és que ja no... És correcte, és correcte. Correcte. Ok, què és el millor i el pitjor de l'amor? Ho podeu dir ràpid, tipus... Vale, el millor és intensitat bona i el pitjor és intensitat dolenta. Fàcil. Easy. Vale. El millor és Supera-ho. la companyia... Iguala-ho. No, és que no puc. El millor és la companyia... Vas que serà super romàntic, saps? Si m'he quedat super superficial. No, la companyia i el que et fa sentir aquesta persona, l'estabilitat, el millor és l'estabilitat, que a vegades et pot donar també una persona. O A part de la que et inestabilitat. dones tu mateix. Dilo, que No, dir, no oblideu. Estimeu. Un Lo cor, pitjor, mira. per mi... Sí, Gràcies. tu mereixes. És el meu cor. Ah, doncs me'l menys. No, Així ets. Canibalisme. total. I el pitjor, pues... El desamor, no? Quan, Sí, és quan que els amor. sentiments no estan... Quan acaba. No, tio, quan Sí, els és que sentiments ja no estan està. com equiparats, saps? Quan En plan, acaba és el pitjor. Quan algú vol estar encara amb l'altra persona i l'altra vol deixar. Que quan acaba És com per lo un. peor. Quan acaba Sí, per quan un. acaba per I no ets tu, quan acaba per Exacte. l'altre. Qual, què preferiu? Deixar o ser deixats? Buah. Sí, Jo deixat. vaig... Jo prefereixo que em deixin. Jo quan més petit van tenir una ex i tal, heavy, i em va deixar, i va ser jodido. I mai he deixat... És dur, eh? O sigui, si he deixat jo no m'importava tant. Rotllo, no Ja, era sí, no era com nòvia, algo nòvia. de tant de temps. Bueno, a mi m'han deixat i he deixat. Mm. Jo prefereixo que em deixin perquè a Jo l'hora de també. gestionar ho prefereixo. Jo també. També depèn de la situació, perquè jo també he deixat i he dit, és que ja està. O sigui, no t'aguanto més. I jo a vegades també Però- he anat estirant, a vegades he anat estirant fins que em deixen, saps? En plan de- Total, això també ho he fet jo. Això ho fa la gent. Això també ho he fet, en plan, bueno, va, en qualsevol moment ho faràs tu. Exacte, Ja, vinga, va, i ara què m'has de dir? Insultar, I no m'ho diu, dir-li no de m'ho diu tot. nada. I no et deixen, i A tu, veure, joder. està tan fatal, tio. Si t'he pagat... El xat GPT, què puc fer perquè em deixis? Joder, tio. És que, tio, no. Que dur. Que dolentes, no. Val. Què és el millor i el pitjor de fer música a Catalunya? Gràcies per l'aclaració. Buf, és que la El millor jo crec que complicada, expressar-te en el nostre idioma, perquè Dilo, Tata. el català és el nostre idioma i crec que no s'ha de perdre i cada cop s'està perdent més. El català a les escoles s'està perdent,
I no podem deixar Els nens que juguen en passi. castellà. És molt Exacte, heavy. per En això crec que hem de fer un punx. Jo crec que a Girona no, No, però a Lloret sí. Bueno, és que, El Lloret s'està perdent i però això no perquè a Lloret pot ser. Hi ha molts guiris. Sí, però no pot ser. Llavors s'ha de fer un punx i almenys Sí, sí, és podem veritat, fer és veritat. els joves el que Sí. puguem amb la música en català millor. I el Jo crec- pitjor, Cari, què I seria? el pitjor seria que potser al mercat... O sigui, cada cop està entrant més gent en el mercat. Sí, com hi ha molta competència, I no? tot Cada cop més. sona bastant similar i és sí, això és difícil fer veritat, allò. sona molt similar, tot, he de dir. Ok, ara hem de fer el cat joc, que amb cada artista canvia, amb cada... Fatal el joc, sí. Cada convidat és diferent, vale? Vale, vinga. I avui, ella llegeix, és que tu copiaves al col·le, és la típica, Però és que ho tinc al costat. La beca amb els ulls, I saps? necessito Com saber... algú agafa el mòbil que sense voler fa Sí, jo al metro estic així. Sempre així. És sense voler-ho. Side-eye. Les Jo vaig converses de voler. tothom, al tren, m'avorreixo i estic mirant la conversa del costat pensant buah, amor, compra huevos Sí, perquè... Saps on? O quan la gent parla, s'està discutint, Buah, és jo em heavy. desconnecto els AirPods i faig veure que estic escoltant música. Que no sé què, i jo... Tu. I em miren i jo... Puedes a la hablar, finestra. puedes hablar más alto. És que sóc cotilla, què faig? Vale, heu de fer un artista perfecte, agafant la part positiva que vulgueu de cadascú. O sigui, anava a dir-ho jo primer, tipus, jo dir-vos artistes, però millor que ho digueu vosaltres, tipus, no, aquesta. Llavors heu de dir estilisme, veu, creativitat, actitud i lifestyle, rotllo. La Ho vida fem de entre les tal. dues? En plan de Si voleu, gent, sí. en plan estilisme de tal. Sí, tipus, m'agradaria, buah, l'estilisme d'aquesta, la millor. Vale, La veu d'aquesta. Canti l'estilisme. De Catalunya. Va, en sí, general. sí, més... Catalunya? Vale, va. Així és més niche. Estilisme... La Rosalia. Clar, és Clar, català. no, però, Clar, és que però no entra o no compta, no? entra? No, bueno, millor No. indústria, així els coneixem i tal, és més. Estilisme. La Julieta. La Julieta, sí. Té l'estilista de la Baquial. La Julieta. Llavors té bon estilisme. Flow. Sí. Ok? Veu. Veu Sí, i... és la pròpia, la teva i la teva. Total, no. Eh. Jo crec que diria veu... Està complicated, La Maria Hein m'agrada la seva veu, la veritat. A mi també m'agrada Maria Jaume, però... Maria Jaume m'agrada bastant. Tu tries. Entre Maria Gei i Maria Jaume, molts la veu, problemes. la veu. Eh, Cari, és opinió teva. Maria Jaume. Vale. Veu Maria Jaume. I creativitat? Creativitat... Hòstia, jo sé un que és molt creatiu, el molt boig. Mamadouxa. Mamaduixa, total. Musicalment sí, però he de dir una cosa. A nivell de vídeos i promos i tal, Lil Dami és un boig dels Ah, vídeos, no, jo, El però jo seguiu? preferia Jo també, musical. musical. Vale, vale, vale. musical. Creativitat musical. Vale, vale, Sí, és que Lil Dami es fa les arracades, Sí, jo Lil flipo, Dami és amb els un- vídeos és un boig, saps? Jo flipo. Vale, Mamaduixa, sí, la compro. Total, total. Que estem tenint ara l'estilisme de Julieta, la veu de Maria Jaume, la creativitat de Mamaduixa i ara l'actitud. L'actitud... Us podeu dir, si de veritat creieu que vosaltres esteu Mira, en pues jo alguna... et diria tu l'Escorpió. Que te amo. Amor. És veritat, és bona. Sí. Diem l'Escorpio. Vinga, Actitud va. de l'Escorpio. Vale, va, dir per d'esto, no per no... Sí. Val. I vida, van estil de vida, Buah, és que tampoc... que això no ho sabeu potser, però és com, bueno... Estil de vida. Deu viure molt bé, joder. Clar, saps? alguna història que diguem aquest viu bé, saps? Ostres. Estil de vida... Hòstia, jo no sabria què dir. Jo no sé com viu Alfred Garcia, però el veig sempre amb traje, com molt Ja, tranquil. sí, sí, com que es mou en bons ambients. No sé exactament què fa, o sigui, no sé, saps? Però, no sé, me l'imagino com Algú de molt Mallorca, que a Mallorca s'hi viu molt bé. En plan, Sí, algú platgeta, solet... Clar, però sí, llavors jo diria Relsby de Mallorca, saps? No, però Relsby, Duríssim. clar, Llavors, sí. on està? Molt dur, molt dur, molt dur. Però és- Estil de vida és que, clar, tampoc sé ben bé què fa la Claro, penya, claro, saps? ja. claro, no sé, Estil no de sé. vida, pues... Ja. Que jo, això, per imatge, diria Alfred Garcia perquè el veig sempre molt chill, Va, saps? pues Alfred Però amb un Garcia. cafè, al llit fa la prèvia, va estar com allà... Pues Alfred Nova Garcia. cançó, bueno, veig molt chill, no? No se'l veu estressat, flow Miqui Núñez, saps? Que està com estressat, saps? Ja. No sé. El Miqui Sí, Núñez el veus estressat? No, però fa moltes Jo crec que coses. sí està estressat. Però el seu estil de vida és Sí, és com un no parar. tele, no sé què, Sí, amb la música... tele i tot, tele, Ja, és música. veritat, és veritat. Però no em transmet, l'Alfred oh, Garcia que sembla chill, que està super que chill ser Miqui Núñez. Sí. No, no està chill, Sí. saps? Total. O la Musca, també, potser està... O el Dani Busques- Elitki perquè també té fa- pinta de viure bé. Sí. Sí. Però treballen, Fas videoclips o bueno, també. no ho sé. La Bueno, Musca liada, també, liada. crec que està... Crec que la Musca està bastant chill, també. Sí. Perquè Té un pis, va parlar d'un pis. Aquesta tia té pinta d'estar molt chill, la Sí, Musca. va parlar d'un pis i tal, viu Sí. sola, Sí. tal... Ah, però la Es fa els Musca... seus Té nòvia ara, conciertillos. tal... És veritat. Molt bé, és veritat. va al Pues sí. Sant Jordi Club, tal, molt Claro, bé. és veritat. Total. Val, qui creieu?
Va ser fa res. Qui creieu que hauria de venir al Cat Tomàquet? L'Albert. L'Albert. Amb B baixa, oi? Sí, Ah. a més que El ara conec. treu un temazo. És que, de veritat, l'Albert. 100%. Top. Mamadouche ha vingut. Sí. Estic pensant. A la Wineta. Sí, uala, uala. S'està gestionant. Uineta. S'està gestionant. Uineta. Convidadíssim un altre cop. Ho hem de gestionar. Però l'Albert. Ok, anotem. Us ha quedat amb alguna cosa per dir? Si vols recordar... Bueno, t'has dit lo de l'àlbum uns quants cops, 25 d'abril, tal... Però bueno, si vols recordar alguna cosa, dates, coses... No, bueno, sobretot parlar del nostre tema. Exacte. No? Que ens va passar molt bé gravant el videoclip, també. Podem Va ser explicar molt xulo, va Sí, ser que ara ja ha alguna sortit, anècdota. podeu anar-lo a veure. És veritat, ara ja ha sortit, gent. Sí, o sigui, ens vam Vam trucar... quedar aquell dia. Vam quedar aquell dia. O sigui, com va sortir? Vam quedar al matí, estàvem Sí. al PDP a Girona així, Sí. esmorzant, dient Estàvem què les dues fem. com fetes merda, però estàvem molt com cansades. per variar. Vale. La Mora ens tractava fatal en aquell moment. Sí, ens estava tractant bastant malament. Joder, quan va ser això? Ho feu amb molta antelació, rotllo? Va ser fa... Com 2 mesos. 2 mesos. Ah, vale, o sigui, rapidet, no? Sí, Ok, i aquell dia vam dir, uah, és que hem de gravar un videoclip, Sí. no? Tu te n'anaves, Sí, me'n jo me recordo. n'anava, jo marxava, i li vaig dir, tia, què fas aquesta nit? Jo, res. I jo, res. I vam, aquella nit, o sigui, ens vam despedir, vam dir, adéu, tia, ens veiem aquesta nit. Vam trucar a un A un camarada. filmmaker, sí, a Carls. un... El Carls, el Carls! Aquí? Shout out to Carls! Vale. I... Com es diu? Bueno, Link a baix. el Carls. Es diu Carlos Galvachi, però jo a vegades canvio els noms a la gent. Ah, però no és tipus K-A-R... No, Carlos. Hola, Carlos. Els Carls. Carlos. Carls. I rei, Vale. vam anar a una discoteca A Girona. a Girona, Als Jardins Gala. als Jardins Que ens Gala, han deixat gravant allà. Que exòtic, els no? millors. Bastant exòtic. I vam gravar allà Sí, literalment. del chill. Sí. I la gent estava sortint de festa, nosaltres allà, en plan... De fet, hi havia com una festa de gent gran. Sí, sí. Hi havia una festa de gent gran I, i vam posar la nostra cançó tota la discoteca i la gent... Es va fer com, tio, es va fer com un cercle que ens estàvem mirant mentre gravàvem. Jo Sí, vaig no, passar no, molta una vergonya, vergonya. tio. No. Van Vaig dir, passar molta vergonya. són estrelles. Qui No, són? jo crec que deia, què fan? No, deurien pensar que Què són, estan fent són aquest jovent, famosíssimes. jovent? És heavy, tio. No anem pa bé. Com una senyora em va preguntar, ¿hay estrellas aquí? I jo, com? A la Diada de Catalunya va ser. El dia on, a lo d'Òmnium, no sé, Ah, que va tocar sí. Ginestar i tal. Sí. A fora, just, em va venir una senyora, em va dir, ¿aquí hay alguna estrella? I jo, Jo. bueno, no sé. I vaig dir tal, i va dir, ¿tú eres una estrella? Ai, me'n passes un tall. Sí, sí, sí. M'han preguntat si jo ho era. Jo, bueno, no sé, hago vídeos, Nah. man, jo què sé, en plan... Una Va dir, mica pero eres famoso. I jo, a ver... No me conoces. I jo vaig dir, bueno, no sé... I estaven allà la Maggi i la Jules i vaig dir, elles sí que són cantants, no sé què. I es van fer una foto i va marxar amb la filla. Nos hem hecho una foto con unas estrellas, no sé què. Són famoses, no sé què. I va marxar supercontenta, però clar, no les coneixia, saps? Bueno, no sé. Doncs res, un plaer, a seguir menjant aquí del chill, molt bona conversa, del chill. No sé si Jo m'he teniu alguna acabat tot, Voleu més? No me n'he enterat quan t'has menjat el pa, quan t'has menjat el pa. Quan tu parlaves, anaven. Parla. Fala. Per això, tio, escolteu-les, col·labo increïble, venen Va, coses... posa'ns una nota en el tema. Vinga. Hòstia, que dura. Vale, posaré... Està gravant expressament a sobre. Una nota. Super honesta, Un... Jo crec que sé quina posaràs. Quina? L'apunto. Tinc un boli. Va, jo... Soc super estricte, rotllo, amb decimals. Poso decimals. Va, jo també per ahí. Poso decimals. Sí. Decimals? Sí. Però més de meitat. Bueno, Ah, jo també. Però en el... Vale. no posaré No, decimals. no és molt... Vale. Vale. Ostres. Un 8. Bué! Toma! Jurat que he dit un 8. Anava a dir 7,5, llavors he dit, ui, 8,25, i llavors dic 8. 7,5, però què es penses? Un notable. És un notable, està molt bé, tio. Bueno, un 8 també és un notable. Soc a partir del exigent. Però és notable 8,5 alt. Ja, és veritat. Soc exigent. Notable fletxa. Perquè tu saps el que és un 10? És que clar, un 10 no existeix. No sabria dir una cançó Hi ha 10. alguna cançó de Catalunya que li posaries un 10? Bueno, al final Crec que s'estan no. girant, posen la barretina i les ulleres. Crec que no, Perdona. Un 10. Sisplau, un 10. Jo sí. Intento... No s'ha triat. Oques una que grasses, sigui un 10. Té sisplau, algun 10. ping-pong, com el dia i la nit, la gent que estimo. Sí. Ah, com el dia i la nit. Està molt bé. Jo li poso un 10 a ping-pong. A nivell de producte. Com el dia i la nit, per mi no és un 10. Però Ping-pong sí.
Clar, és que ping-pong és molt heavy i canvia, fa canvi de beat, no sé què, és espectacular. Sí, però un 10 és res a millorar, és la millor... És increïble, saps? Sí, que diguis. Un 10 és 100% bé. És que és una obra d'art, és que hauria d'estar Sí, clar exposada. que hi ha, sí que hi ha. La gent que estimo és molt heavy, també. Que per males hores va fer tan famosa que... Exacte, que s'ha tal. cremat, però ho això és. És veritat, però és que és un 10. És merescuda, És un 10. saps? És com heavy. 100%. Vale, ja està. Tu tens alguna? No, ja està. Música i fins la propera. Pa!